Hola, soc Antonio Gil, CEO de Right on Straps, Gil Carrió SL, empresa marroquinera de Pedreguer que actualment ens dediquem a la manufactura de corretges per a guitarra. El projecte va néixer ja des de la voluntat de crear algo que no existia en el mercat. De manera que el que vam buscar des del principi era diferenciar-nos, des d'oferir uns acolchats ben estudiats i que realment aporten més comoditat al músic, fins als xicotets detalls que tenen cada guitarra, com les butxaquetes per a posar pues i altres coses. La principal fira que hi ha ara mateix en Europa es celebra en Frankfurt, en Alemanya, és la Musikmesse, i a la que estem assistint ara mateixa com a expositors és a la NAMM, el NAMM Show, que és la fira que celebra en Los Angeles, en Estats Units. Fa 3 anys que estem exposant allí, este serà el quart. N'hi ha bandes espanyoles que ens han dit que tenen corretges nostres, que d'una forma o altra han coincidit en un festival de música, han vingut a visitar-nos, ens han escrit i ens diuen que s'han comprat les corretges bé en Alemanya, en França, en Anglaterra, en Japó, en Estats Units, i que quan han comprat la corretja han mirat la marca i han dit jo vaig a veure la plana web i entren a la plana web, veuen que som d'ací i diuen, no jodes. A nosaltres ens ompli de satisfacció el fet de que, com no, grans músics lluïsquen les nostres guitarres i més enllà d'això, que tinguen el detall d'escriure-nos, contar-nos la seva experiència, contar-nos que estan contents en el producte. No sé, per anomenar-te'n alguns, et diria Leiva, en Espanya, M-Clan, per suposat, Alejandro Sanz, Joan Baez, Uriah Heep, Ha nacido una estrella, Lady Gaga, Bradley Cooper. Bradley Cooper porta corretges Rayton en la pel·lícula. I que des del dia que vam veure el primer tràiler i van dir «Fotre, és una corretja nostra!» És algo que ens té molt excitats i feliços de que aparega en una pel·lícula que segur que va veure's a tot arreu del món. Donar gràcies especialment a tota la gent que ens apoya arreu del món, siguin artistes, distribuïdors, amics, i el nostre personal, el personal que està treballant així, intentant fer bons productes i esforçant-se dia a dia per a fer les coses cada vegada millor, si és possible.